Una vintena de dones nascudes a Sabadell o immigrants participen en un taller conjunt de treball de l'arpillera. Totes treballen de forma diferent l'arpillera, una peça tèxtil gruixuda on apliquen diferents teixits. A banda del vessant artístic, el que es busca és fomentar la convivència. La Khadija té 21 anys i tot just fa 11 mesos que ha arribat a Catalunya, provinent del Marroc. Vol plasmar en una arpillera el seu casament, un moment molt important de la seva vida. Para mí me gustan las bodas marroquíes, la ropa marroquí, como caftán, djellaba, las cosas marroquíes. Por eso yo hago aquí una ropa marroquí, se llama caftán. La Turi, en canvi, ha optat per representar una dona moderna que deixa enrere el seu passat del Marroc. Assegura que ha vist molts casos similars. Hay algunas que también han vivido de una manera, digamos, con la bata, esto en casa, cuando estaban en el país. Luego, cuando han venido aquí, la gente que querían integrarse ya se han integrado y ya salen más o menos igual que la gente de aquí. La Mari, una de les promotores de l'activitat, vol posar en un bagul les diferents facetes que té una dona. Dones d'aquí, dones de fora, dones treballadores, dones actives, dones fredes, dones passives, dones en definitiva. L'objectiu del taller Veus sobre tela és fomentar les relacions personals al barri d'Espronceda de Sabadell. Passar de la coexistència, que unes persones viuen unes al costat d'unes altres, a passar a la convivència, que vol dir que tenim projectes en comú. Les arpilleres s'aniran perfilant en les trobades un cop per setmana i es presentaran al Dia Internacional de la Dona Treballadora.